Sí, amb el suport d'Esquerra Republicana, Barcelona en Comú i Convergència i Unió. Atenent el moment històric que està vivint el país i considerant l'important paper de representació ciutadana de les institucions municipals i entenent com a deure dels responsables polítics municipals, com som nosaltres, reflectir el desig expressat pel veïnat del districte amb una històrica participació a les urnes en les darreres eleccions del 27 de setembre i per això, d'acord amb el que estableix el reglament orgànic municipal, proposem la següent declaració institucional de suport a la República Catalana. Que el Consell Plenari del Districte de Sant Montjuïc, conscient que les opcions declaradament independentistes han obtingut a les eleccions del 27 de setembre més del 50% dels vots a diversos barris del districte i un 48% al seu conjunt, manifesta que donarà suport a totes aquelles accions i iniciatives destinades a fer possible l'inici d'un procés constituent unilateral que porti a la República Catalana i signifiqui la ruptura democràtica amb el règim del 79.